En primer lloc, com m'ha fet sempre Més per Menorca, assumim i assumirem totes les responsabilitats que es derivin de qüestions que no s'hagin pogut fer o no s'hagin fet prou bé, siguin irregularitats, siguin accions més o menys estètiques, siguin il·legalitats. Ens estem referint lògicament a els dos contractes que estan relacionats amb la Conselleria de Transparència, Cultura i Esport. Ara bé, el que tampoc no estem disposats és que Més per Menorca s'hagi de convertir en el culpable per tancar una crisi que no hem creat. Vull recordar que són dos contractes de més de 4.500 contractes que té ara en aquest moment el govern, de contractes menors o sense publicitat, que són contractes que estem convençuts que eren necessaris, que estaven justificats i que tenien... Segons lloc, dic que defensam, jo crec que l'Assemblea avui de forma unànime, de forma total, radical, la feina feta per Narrut i per tot el seu equip. Hi han tingut confiança i tenen tota la confiança de l'Assemblea, perquè crec que s'ha fet molta feina, molt bona feina, i no estem disposats que dos contractes que s'haurien de poder fer millor, sense cap dubte, tapin una feina ingent. Clarificar dues coses. Una, que Jaume Grau no ha estat mai a cap campanya de Més per Menorca, ho dic perquè tal vegada alguns, per molt que ho diguem, encara no ho tenen clar, doncs no ho ha estat mai. Finalment dir que no compartim com s'ha gestionat aquesta crisi, ni per part del govern, ni per part del Partit Socialista, ni per part de Més per Mallorca. S'ha volgut cercar culpables abans de saber quina era la culpa. S'ha preferit acabar aquesta situació de crisi directament demanant responsabilitats d'una de les persones, en aquest cas de Narrut Mateu, que nosaltres no tenim cap dubte en valorar que feia nosa el govern. Feia nosa el govern perquè assumia unes funcions i unes responsabilitats en què no tothom crea en la mateixa convicció. Nosaltres haguéssim volgut, dins d'aquesta gestió, d'aquesta crisi, poder donar explicacions des del primer moment i poder posar en valor tant el bo com els dèficits i les qüestions que es posaven en dubte d'aquests contractes. I no s'ha volgut gestionar la crisi així, per part d'alguns, amb la qual entenem que ja es tenia ben direccionat quin era l'objectiu final al qual volia arribar i nosaltres no ho compartim. No és la primera vegada que ens trobem en aquesta situació, malauradament fa pocs mesos ens trobàvem en una situació semblant en què Més per Menorca no compartia la decisió del resta de companys que donen suport al govern en quant a la presidència del Parlament. Ens van sentir molt incòmodes i vam haver d'assumir una manera de prendre decisions que no compartíem. Crec que en aquest sentit Més per Menorca ha estat molt maltractat i crec que hem arribat a un nivell de pèrdua de confiança i de complicitat en la qual és difícil seguir fent feina amb el govern. És per tot això que l'Assemblea decideix avui sortir del govern en totes les conseqüències, i això vol dir que els nostres càrrecs, tots els nostres càrrecs, surten en bloc del govern i que a partir d'aquest moment Més per Menorca analitzarà i decidirà en quina situació queda, és a dir, queda fora del govern i veurem en quina situació queda en quant a la relació que vol tenir amb aquest govern, si mantenim els acords per canvi, si des d'una situació d'oposició, en quina situació. Això ho han deixat per una anàlisi i per un debat de posteriors assemblees, però avui sí que l'acord és aquest, sortir del govern amb totes les conseqüències i no assumir la manera com s'ha gestionat aquesta crisi, defensar absolutament la tasca i la bona tasca feta per l'equip, per tot l'equip, no per Narrut Mateu, sinó per tot l'equip, i nosaltres creiem que hem d'estar al seu costat, creiem que la seva feina, la millor manera de donar-li suport és donar una explicació clara en aquest sentit i el suport de totes les assemblees. Moltes situacions en què Més per Menorca estava incòmode en determinades decisions que es prenien i per solidaritat amb un govern amb el qual en formàvem part hem decidit amb l'assemblea ha estat la formació política que ha decidit continuar donant suport al govern i haver d'assumir
coses que no ens agradaven. Al revés no ha passat sempre, aquesta no és la primera vegada, però donada la situació, tornen al principi de la roda de premsa, donada la situació reiterada i que en aquest cas és una crisi que no han provocat nosaltres, que no han creat nosaltres i que ens afecta com a dany col·lateral, evidentment no podem continuar formant part d'un govern que no confia en nosaltres. El que no és coherent és que na Ruth, la consellera d'aquesta conselleria, se l'utilitzi per voler tancar una crisi que nosaltres no hem generat. Nosaltres no teníem un cap de campanya que estigués vinculat a tot. És a dir, i així tot, aquests dos contractes haurem de veure si tenen irregularitats, hi ha coses que s'haurien pogut fer millor, no hi ha cap dubte, però estem parlant que dos contractes d'una conselleria han generat aquesta situació. Això és el relat que ens volen explicar i aquest relat és el que ens costa assumir. És a dir, m'estan dient que dos contractes que no s'han de més de 4.500 contractes sense publicitat menors que generen aquesta situació per decidir que s'ha de fer dimitir el normatiu, cosa que nosaltres no compartíem i no ha estat una decisió compartida. Avui matí, durant el torn de preguntes que s'ha fet a la presidenta Francina Armengol, un periodista ha demanat si aquesta situació era que la consellera de Cultura era el cap de turc d'una crisi d'un altre tipus. Jo crec que tot el que hem explicat aquí respon per si mateix en aquesta pregunta.